bon dia! Ai, endavant, endavant, el xat i la fura els espera, endavant, passeu, passeu. Ai, mira que és maca, la nostra escola és preciosa, endavant, passeu, passeu, veureu el xat i la fura, s'ha fet calç i s'ha fet guapos, guapos, passeu, passeu. Mireu quina escola més gran s'ha fet, enorme, bonica i preciosa. Els meus nens, que macos són. Ai, per favor. Ai, per... Veniu, veniu. Escolta, mireu quin pati més preciós que tenim. Endavant, endavant. Mireu que macos els meus nois. Ai, que bonics, el xat i la fura. Endavant, seguiu-me. Quina calor. Endavant, endavant, som-hi. Mireu que bonic és l'escola. Gran, gran, gran. I els arbres, mireu que bonics les mogueres. Ai, endavant, passeu, passeu. Ai, el xat i la fura. Va, corren, que som calor. Endavant, passeu, passeu. Veureu que bonica és l'escola, és preciosa, els meus nens. Ai, que bonics que són. Ai, ja veureu que macos són tots. Endavant, passeu, passeu. Ai, xot i fura, que macos sou. Us estimo. Endavant, endavant. Els matins, la pluja que cau fa créixer flors al cap, el teu planeta és blau perquè el refresca la mar. L'hivern ens dona neu per quan ja set a l'estiu, perquè rasin les fonts quan tothom surt del niu. El món hi ha glaceres vestides de blanc i grans i sabers que es mouen com el gegant. Thank you.
vol.